Amb el temps, els humans hem avançat molt i hem augmentat les nostres capacitats. He introduït una pròtesi dels braços que permet tenir més força i més precisió per agafar coses. A més, allarga el braç per arribar a llocs on actualment no arribem. També he implantat un tint al cabell que canvia segons l'estat d'ànim. Així els altres humans del futur poden saber com estàs anímicament i ajudar-te. En la societat és important sociabilitzar-se amb els altres, així que he introduït un microxip al coll que permet projectar davant teu totes les xarxes socials, trucar a altres humans. Té una petita càmera de raig X que permet veure a través d'objectes. A més, et pots baixar totes les aplicacions que vulguis, tirar fotos, veure vídeos, escoltar música. És com un mòbil de l'actualitat, però projectat i amb algunes coses afegides i implantat en el teu cos. En un futur estarem més conscienciats amb l'entorn, tindrem més cura del medi. Amb totes les innovacions que he creat podem saber quanta contaminació hi ha a l'aire. Sona una alarma quan no tens cura del medi. Això amb el microxip que he implantat al coll. Tinc la possibilitat de tornar-me invisible pel medi i teletransportar-me d'un lloc a un altre. Al millorar el medi ambient i amb tots els avenços fets, l'esperança de vida d'aquí 100 anys serà el doble de l'actual. Quan alguna part del nostre cos deixi de funcionar, podrà ser canviada ràpidament per una de nova, i això farà que l'esperança sigui més llarga, encara que només es permetrà ser canviada 1 o 2 cops, perquè si no els humans mai moriríem i no hi cabríem en el nostre planeta. Tindrem la capacitat de viatjar a l'espai i poder fer vida durant uns mesos allà, quan es quedi poc temps de vida. Així morirem allà i no hi haurà les nostres restes a la Terra.